sentit al llegir-lo? Sí, no, de fet que hem parlat molt poc, perquè he arribat aquí a l'improvís, però d'entrada la cançó, la poesia m'ha agradat. He tingut una versió cantada que m'ha enviat per mail i l'he apreciada bastant. Molt bé, doncs no la podrem escoltar cantada, doncs si us animeu vosaltres mateixos. De moment tenim actuació musical però no la tenim prevista encara, però ens deixeu amb aquest poema, sisplau. Nostalgiosa porto l'ànima per los carrers de la ciutat. Gusto a campo, mi silbido largo, suspirando samba se me va. Lo record de la mia terra per las sombras me apoyará. Y mis ojos por el cielo lejos, con las golondrinas volverán. Perdón, pero es que no veo. La montaña alimenta Mabeu, como el río que corre vers la mar. Alma mia fugitiva, golondrinas de mi corazón. Busco al fons del carrer un turó, però no trobo a res més que l'ocell. Arreu on hi vagi, la nostàlgia em seguirà. El paisatge creix per ma sang, y en ma boca ferida cantarà. Volveré cuando el verano se derrame por el sausal. Vull enfonsar-me en aquells rius tèrbols allà on el fang fa olor de temporal.